Hola, bon dia. Avui anem a explicar com construir números decimals partint dels nombres però escrits en paraules. Anem a transformar números que estan escrits en paraules, números decimals en paraules, a números en xifra, d'acord? Que ja hem treballat una miqueta amb aquests conceptes abans de Setmana Santa, però ara anem a continuar treballant amb ells. Per tant, anem a fer ara uns exemples, vale, que us serviran per a fer bé la proposta. Per tant, com bé sabeu, en un número decimal tenim dues parts. Està per una part la part entera, d'acord? Que està format per les unitats, les desenes, les centenes, les unitats de miler. Vale? Si us fixeu, la part entera sempre la representem amb números que estan en mayúscula. I per altra part tenim la part decimal, vale? Que està format per les dècimes, per les centèsimes, per les mil·lèsimes, i podríem continuar dividint la unitat en més trossos, però de moment ho deixem així. Si us fixeu, la part decimal el que fem és utilitzar lletres minúscules per a designar el seu valor. D'acord, anem a començar amb un número, d'acord, molt senzill, que és aquest. Val? És una unitat i 50 centèsimes. Per tant, anem a representar-lo a el quadre. D'acord. Començarem sempre per la part entera, perquè és molt més senzill. Per tant, anem a col·locar una unitat. Anem a les unitats i col·loquem el número 1, que és el que ens marca. I després posarem 50 centèsimes. Per tant, anirem a la part de les centèsimes, col·locarem el 0 i davant de les centèsimes col·locarem el 5, que correspon a dècimes. Bé sabeu que entre les unitats i les dècimes sempre col·locarem la coma. Per tant, una unitat i 50 centèsimes és igual a 1,5 o 1,50. Anem a un altre exemple, que és el següent. Una desena i 158 mil·lèsimes. Per tant, comencem per la part entera, una desena. Anem a separar aquest número. Vale? Una desena. Ja la tenim. I després 158 mil·lèsimes. Per tant, anem a les mil·lèsimes, col·loquem el número 8 i completem els altres números. Què passa? Que si ens ha quedat un 8 al mig. Sabem que els llocs buits els completem amb zeros. Per tant, ja tindríem el segon número, que és 10,158. Anem a un altre exemple una miqueta més complicat. Vale. El següent número és 50 desenes i 16 dècimes. Comencem primer sempre per la part entera. Per tant, anem a les desenes, col·loquem el número 0 i després col·loquem davant el número 5. A continuació passarem a la part decimal. Col·loquem primer les 6 dècimes i col·loquem el número 1 davant. Si us fixeu, 16 dècimes és igual que una unitat i 6 dècimes. D'acord? Per tant, ja tindríem el següent número. 50 desenes i 16 dècimes és igual a 105,6. I ara passarem a un altre exemple, ja serà al final, que són 25 unitats i 78 dècimes. Per tant, començarem primer amb la part entera, que són les unitats, i posarem les 25. Col·loquem el 5 a les unitats i el 2 a les desenes. I 78 dècimes. Cuidado! Què passa si? Que col·loquem el 8 en la part de les dècimes, però què passa? Que tenim així 7 dècimes més. Per tant, així, que col·loquem davant, per tant, així hem de fer una xicoteta suma, perquè se'ns junten
dos números en la mateixa filera. Per tant, hem de fer aquesta suma per poder obtindre el número que correspon a 25 unitats i 78 dècimes. Així 5 més 7 són 12, me'n porte una, i 2 i 1, 3. Per tant, cuidado, perquè aquí, com veieu, el resultat no és tan senzill. D'acord? Aquest número seria 32,8, és el mateix que 25 unitats i 78 dècimes. Per què? Perquè les 5 unitats d'aquí i les 7, o sigui, i les 70 dècimes d'ací es junten en la mateixa columna. D'acord? Per tant, aquest número és igual que aquest. Espero que vos hagi servit. Si necessiteu qualsevol dubte, si teniu qualsevol dubte, no oblideu preguntar als mestres que ells vos ajudaran. Un beset, adeu!